a totes i a tots i benvingudes a aquesta nova càpsula d'Història d'Andorra. Jo torno a ser Pau Xica i avui us vull parlar sobre les xarxes d'espionatge a Andorra durant la Guerra Civil Espanyola. És conegut per totes i tots, ja que Andorra, per la seva posició estratègica i la seva neutralitat, és un país de refugi per a centenars de persones en qualsevol moment de conflicte, en aquest cas durant la Guerra Civil Espanyola. Entre totes les persones que vinguin al país durant aquella guerra, trobem moltes persones no polititzades, però també una sèrie de persones amb una forta ideologia política marcada. Algunes d'aquestes persones són les que, amb ajuda obligada de residents a Andorra, teixiren al país diverses xarxes d'espionatge encarregades de recollir informació sobre la situació d'Andorra i enviar-la als seus caps, en aquest cas a Espanya. Dins de la guerra ja ho sabeu, trobem els dos bàndols, trobem el bàndol franquisme, el franquista, que el seu espionatge seria primer el CIFNE, el Servicio de Información del Este d'Espanya, després agrupat amb el CIM, amb el Servicio de Información Político Militar, i per altra banda el republicà amb un nom molt semblant, que és el Servicio de Espionatge del CIM, que és el Servicio de Investigación Militar. Tampoc podem oblidar la presència francesa. Tenia França espies al país durant la Guerra Civil? No en tenia, però no perquè no en volgués, sinó perquè no li feia falta. A la capsula que us vaig fer fa un temps, parlàvem dels gendarmes francesos al país. Els gendarmes, amb la seva presència al país, per llei podríem dir quasi, el que fan és ja fan aquesta funció d'espionatge, d'enviar informació del que passa a Andorra a França a través del comissari Bolard. Per tant, no els hi feia falta deixar un espionatge clandestí al país quan tenien ja una forta, forta presència militar. Així doncs, si parlem d'espionatge clàssic a Andorra durant la Guerra Civil, parlem de la banda de l'espionatge espanyol. La pregunta és, hi hagués realment a Andorra xarxes d'espionatge ben organitzades i formades durant la Guerra Civil Espanyola? Sí i no. Ens expliquem. Creiem que l'espionatge que hi hagués a Andorra durant la Guerra Civil no serà en cap cas ni tan organitzat ni tan, podríem dir, sofisticat com el que hi hauria anys després durant la Segona Guerra Mundial, amb l'exemple paradigmàtic de les ben organitzades xarxes d'evasió. Però en general, en termes generals d'espionatge durant la Guerra Civil, és evident que sí que n'hi va haver-hi a Andorra, amb millor o pitjor èxit, com ara veurem. Durant la Guerra Civil estaríem parlant d'espionatge bastant desorganitzat, fins i tot amb xarxes enfrontades entre elles, canvis de bàndol i sovint amb informació molt poc fiable a causa d'aquestes picabaralles entre diversos sectors, molts d'ells, com us deia, al mateix bàndol. Tret d'això que ara en parlarem, trobem, com ja sabeu, dos bàndols diferents, no? L'espionatge franquista i el republicà. Començaríem pel republicà perquè és el menys nombrós i segurament el menys organitzat, encara menys que el franquista, com ja veurem, que també déu-n'hi-do, com ara veurem. L'espionatge republicà, a mesura que avança la guerra, es veu cada cop pitjor posicionat al país, també perquè la relació amb el Consell General és cada cop més dolenta, un Consell General d'Andorra que cada vegada més s'apropa als postulats del govern franquista de Burgos. Cal dir, però, que la república o els intents de la república d'aconseguir informació d'Andorra ja venen d'abans de la Guerra Civil Espanyola. No amb un espionatge, diguéssim, a l'ús o des del punt de vista tradicional, sinó amb un espionatge totalment obert i legal. Estic pensant en la figura d'en Tarongí. Josep Tarongí, aquest diplomàtic a partir del 34 delegat de la república a Andorra, que és aquest càrrec diplomàtic que es crea a la república i que mai serà acceptat ni per Andorra ni pel copríncep Justí Guitart, el bisbe d'Urgell, que bàsicament el que s'encarrega és de recollir informació sobre Andorra, passar-la al govern de la república i així aconseguir una major influència espanyola al país, que és bàsicament l'objectiu de qualsevol servei d'espionatge, aconseguir uns guanys a través de la informació d'un segon país, que en aquest cas seria Andorra. Tarongí, que és evident que no pot instal·lar-se a Andorra perquè el fan fora, perquè no l'accepten al càrrec, s'instal·larà a la seu, però quan comença la Guerra Civil sí que se'n va a Andorra, sí que pot entrar a Andorra, després se'n torna a marxar a Saragossa, al bàndol nacional, i allà, a l'estiu del 37, ofereix els seus serveis a l'espionatge franquista, pel que passa de ser un diplomàtic republicà a ser un espia franquista, tot i que morirà poc després, a l'any 1938. En la mateixa línia que Tarongí, i ja a la Guerra Civil Espanyola, també la república intenta instal·lar un nou diplomàtic al país, que és en Josep Maria Imbert Pérez Joan, que com Tarongí anys abans tampoc serà benvingut a Andorra i serà convidat a marxar del país en diverses ocasions. Tret d'aquest entrecomet d'espionatge que podríem titllar d'oficial i de públic,
sí que trobaríem algunes persones del país que tindrien afinitat i relacions amb la república i seran titllades d'espies republicans pels serveis secrets franquistes. Realment hi havia andorrans que espiaven per la república? Podem afirmar que hi havia andorrans que simpatitzaven amb la república, però no sembla que la república tingués una xarxa d'espionatge clandestina organitzada al país. Es tractaria més aviat de persones que negociaven tractes comercials amb la república, en molts casos per benefici tant seu propi com també per la república per altres interessos. Estem parlant, per exemple, de persones que negociaven tractes comercials per enviar material des de França cap a Catalunya, cap a la zona republicana, a través d'Andorra, en un moment a partir del 38, en el que ja doncs, costava arribar segons quins materials cap a la zona republicana degut a l'avenç franquista, l'avenç rebel. Més enllà d'això, l'experiència franquista sí que apunta a això, a diversos suposats espies republicans que, a més de fer tractes comercials amb la república, doncs delaten també desertors que hi havia per Andorra, etc etc. Però en tot cas, creiem que no té cap sentit acusar d'espies republicans a persones que simplement el que estaven fent era fer tractes comercials amb la república per un interès econòmic propi. El que sí que té més raó és que sí que tenen una sèrie d'indrets que ells, que els franquistes, parlen com de nius de republicans i d'espies republicans, com podria ser el cas d'una Andorra d'Escaldes, on sabem que sí que s'hi feien reunions de sectors d'esquerres i de treballadors de Fassa, a l'hotel Oros d'Encamp, a l'hotel Com, a l'hostal Palanques. Són llocs on sí que hi havia republicans i sí que hi havia afinitats republicanes. Però a la vegada també són llocs que acollien a desenes d'evadits de l'exèrcit republicà, que no eren franquistes, però que havien marxat de l'exèrcit republicà. Per tant, estan acollint a persones que estan debilitant, entre cometes, el poder militar de la república, i acusar d'espies a aquestes persones tampoc tindria, en aquest cas, molt sentit. Per concloure, sí que podem dir que hi havia simpatitzants republicans al país, però no una xarxa d'espionatge, perquè el que hi havia era més tractes comercials que no pas aquestes xarxes d'espies republicans. I el fet és que, per exemple, quan acaba la guerra, són molts els andorrans els que acullen republicans al país. Això els fa automàticament republicans, ai, espies republicans. És evident, crec, que no. En el segon bàndol trobem el cas de l'espionatge franquista, bastant més nombrós i una miqueta millor organitzat, però veurem que tampoc no massa. Al bàndol rebel, a l'inici de la guerra, com us deia, trobem el CIFNE. El CIFNE, Servicio de Información del Nordeste d'Espanya, que en el cas d'Andorra podríem destacar com a cap visible al Miquel Onandia, un empresari egarenc que col·labora amb el CIFNE juntament amb personalitats del país d'Andorra i que més tard seria alcalde franquista de Terrassa. És aquí on parlem de dos tipus d'espies franquistes a Andorra. Un primer tipus, que era gent exiliada de la Guerra Civil, que fugia sobretot de la repressió de la Revolució del 36 a Catalunya, i un segon tipus, que eren persones nacionals d'Andorra o bé que vivien al país durant feia ja molts anys i es podien considerar andorrans. Per tant, trobem aquests dos tipus d'espies, no l'exiliat i el que ja vivia de dins del país. És més que demostrable i evident la connexió entre el CIFNE amb, per exemple, bona part del sistema financer andorrà de la Guerra Civil. També trobem, per exemple, molts contrabandistes a favor, diguéssim, col·laborant amb el CIFNE a través de refugiats, a través de tractes comercials, etc etc. Consellers del Consell General d'Andorra també col·laborant com a informadors, treballadors dels correus espanyols, capellans, persones de l'Església Eclesiàstica com el mateix Beque Sansa, inclús el cap de la policia andorrana de l'època. Per tant, trobem una sèrie de col·laboradors del servei d'espionatge franquista que estan molt ben posicionats político i socioeconòmicament parlant, el que facilita millor aquesta preeminència del servei d'espionatge franquista per sobre del republicà. Més o menys en general, si analitzem els documents que es conserven de l'època, trobaríem almenys 42 col·laboradors dins d'Andorra dels serveis d'espionatge franquistes. Tot i això, com us dèiem al principi, dins d'aquestes diverses xarxes d'espionatge dins del franquisme hi ha enfrontaments entre elles, hi ha delacions, hi ha canvis de bàndol, hi ha informacions confidencials que es passen entre ells i entre diverses persones que no tenen res a veure amb l'espionatge. Per tant, tot això que acabava provocant era una informació que era bastant poc fiable i, en general, de força mala qualitat. Més enllà d'això, de què tractava l'espionatge franquista? Podríem dividir dues etapes.
Una primera etapa la podríem situar més o menys entre l'inici de la guerra, a l'estiu del 36 i l'estiu de l'any 37. En aquesta primera etapa, el que es dedica a aquests espies, especialment a través de Miguel Hollandia, del CIFNE, és a intentar teixir xarxes d'evacuació de refugiats des d'Andorra cap a la bandera nacional, via França i entrant, en aquest cas, Pirurún. Allà molts d'ells es quedaven o bé a Sant Sebastià a viure o bé s'allistaven a l'exèrcit franquista en aquest cas. No era una activitat molt complicada perquè jugava a favor als gendarmes francesos del país, que el que feien era facilitar l'evacuació de refugiats d'Andorra cap a França perquè consideraven que Andorra no podia acollir a tots els refugiats que entraven al país i que havia de ser una mena de pas de refugiats cap a França en aquest cas. Per tant, s'obligava, tot i que es feia moltes vegades la vista grossa, a aquests refugiats a marxar del país, a marxar d'Andorra cap a França. Més enllà d'aquesta primera etapa d'evacuació de refugiats, que és bastant prolífica, podríem dir, en aquell primer any de guerra, a partir de finals del 37, l'espionatge franquista es comença a preocupar per altres assumptes interns d'Andorra. Comencen a proliferar, per exemple, informes sobre la situació política d'Andorra, citant la conveniència de que Cairat es mantingui el poder al país, al Consell General. També es parla de la necessitat d'establir contactes amb Miquel Mateu de Fassa. També es cita a Volart com un home afí al republicanisme, però amb el qual s'han de mantenir bones relacions, perquè aquí se parla del futur que pot passar en França. Per tant, tampoc volien ficar-se massa amb els gendarmes francesos en aquest cas. I, per últim, també, doncs, informació més de caire d'espionatge militar, especialment a partir de la primavera del 38, quan els franquistes arriben al Pallars Sobirà i aconsegueixen avançar les seves posicions fins a la frontera andorrana a tocar del Pallars Sobirà. Per tant, tenies el exèrcit franquista, doncs, a la mateixa frontera del país. A partir d'aquí s'intenta, doncs, fer una tasca d'investigació d'espionatge militar per part del franquisme per a veure què feien els republicans a la zona de frontera. Es tenia una certa por que els republicans poguessin entrar a Andorra i utilitzar Andorra com a plataforma per atacar les posicions militars del Pallars Sobirà. I ja en l'etapa final de la Guerra Civil, els esforços de l'espionatge franquista es tornen a ocupar, a centrar en Fassa i el subministrament elèctric cap a Catalunya a través d'Andorra, i també volen controlar tots aquells camins d'evacuació que estan utilitzant els republicans, ja fos per atacar a l'exèrcit franquista o bé per fugir cap a França. En general, podem dir que l'espionatge franquista al país estigué molt mal organitzat, tingué enfrontaments intents, però tingué un relatiu èxit gràcies a la presència dins del mateix Consell General de persones molt afines al franquisme i també a figures que estaven fora d'Andorra, com a Miquel Mateu, però que mantenia una certa influència al país, en aquest cas a través de Fassa. I ja per acabar com a epíleg, hem d'afegir una última troballa que ens explica que l'espionatge franquista no s'acaba al país amb la fi de la Guerra Civil Espanyola. Una de les darreres coses que hem pogut trobar és la creació, a mitjans de l'any 1939, d'una anomenada Comissió Interministerial Permanente per a los Valles d'Andorra, un organisme del govern espanyol filla franquista secret impulsat pel Ministeri d'Afers Exteriors i pel mateix exèrcit, que tenia com l'objectiu mantenir la influència franquista al Consell General un cop acabada la guerra. A la correspondència confidencial d'aquesta comissió llegim clarament com es parla això, no?, del caràcter confidencial d'aquesta i de l'èxit de la comissió en les gestions pel triomf electoral del síndic Cairat i de tots els seus consellers, els quals defineixen com a elements afectes a Espanya, i cito literalment. Queda clar, doncs, que l'espionatge franquista continua amb la seva tasca després de la guerra i que els queviures que Franco havia donat a Andorra en dues ocasions a tardor i hivern del 37 i del 38 no havien sigut pas gratuïts, i que no només havien tingut com a resposta al tall elèctric de Fassa, sinó també una certa influència dins del Consell General per part d'un segon país, que seria l'Espanya ja franquista. I bé, això seria tot molt, molt breument resumit. Quan tinguem la publicació, doncs ja podrem citar-ho tot correctament i ampliar totes aquestes informacions. Si teniu algun dubte, suposo que ens podrem posar en contacte i podrem resoldre qualsevol dubte. I res més, us animo a que continueu dilluns a divendres cada dia mirant aquestes càpsules a les 12 del migdia al canal de l'IA, i gràcies per la vostra atenció. Adéu-siau.